Gandia potenciarà l'Escola Pia com a producte turístic després d'una remodelació per a millorar la seva accessibilitat. La circumval·lació d'Oliva serà una realitat al setembre de 2023. Compromís per Gandia ja té candidat a l'alcaldia, serà, com es contàvem ahir, Alicia Izquierdo, qui dissabte passat així ha escollida després del procés de primàries de la formació. Avui ha sigut el dia de valorar en Ràdio Gandia ser i Telesafor com afronta eixe rapte, així com ha sigut eixe procés de compromís marcat per les discrepàncies públiques amb el seu company Josep Palandete. Igual que els militants han votat per a triar el cap de llista, també ho han fet per a conformar una llista que estarà liderada per dos dones. Esther Sapena acompanyarà Alicia Izquierdo i ara és temps de traçar les línies del programa, així com la llista de la formació a la que ja saben s'han sumat Esquerra Unida i Podem. Alicia Izquierdo ha reiterat que Compromís té capacitat de gestió per a dirigir l'alcaldia, un lloc que no han tingut en aquestes dues últimes legislatures, encara que és conscient que els números manen. No obstant això, ha apuntat que arribat el moment pot ser que els interessi més dirigir determinades àrees abans de tindre l'alcaldia. Jo no vaig a trencar un govern si sóc o no sóc jo alcaldessa. Sí, sí. El meu company, el meu equip, el meu partit valorarà. Igual ens interessa molt més demanar algunes àrees de gestió, en les que pensem que seríem més forts i hauríem de demanar més qüestions, o fins i tot temes o projectes per a la ciutat abans que demanar la foto de l'alcaldia per poder dir, no sé, per poder passejar pel mito pel carrer Major diguent que eres alcaldessa. A mi importa més les coses de base, m'importen més els projectes, les decisions o les àrees de gestió, en aquest cas, que la part personal, que me dona pràcticament igual. Arranca ara una carrera electoral que en estos últims dies ha estat marcada per les acusacions de Josep Palandete sobre el procés de primàries posant en dubte la seva organització. Alicia Izquierdo ha relatat que ha viscut esta situació amb tristesa, alhora que diu ha sigut respectuosa amb els comentaris, encara que ha apuntat que no li han agradat les mentides que s'han dit. Que jo he sigut molt respectuosa, jo crec que ho hi puc dir així, i tu podries corroborar-ho, que a mi els mitjans de comunicació m'han estat telefonant constantment per a donar la meva opinió, per a valorar declaracions, i jo he sigut molt discreta, molt correcta i molt respectuosa, que crec que és el que em tocava fer i que crec que és el que ens tocaria fer a totes i a tots en esta sèrie de processos. El que no em va agradar és que s'hagin vertit afirmacions. No estic dient per part de Pep, estic dient en xarxes o per altres persones o per altres sectors que són directament mentira. Això és el que, quan m'has preguntat com ho he viscut, doncs això és el que he viscut mal. Haver-me de callar aguantant algunes mentires. L'Ajuntament de Gandia ha arribat a un acord amb la Fundació Pare Leandro Calvo, organisme autònom que integra la comunitat d'Escolapis, que gestiona l'edifici de l'Escola Pia, per a posar en valor la que va ser la primera universitat de Gandia. L'acord es refereix a l'adequació de l'antiga universitat, Escola Pia, a la normativa referent a accessibilitat i protecció davant incendis. L'immoble acull en l'actualitat classes del Col·legi Escola Pia, la formació de persones adultes Jaume I, a més de l'UNED, i cal adaptar totes les instal·lacions a la nova normativa d'accessibilitat de 2019. Això implica una sèrie de reformes referents al canvi de les portes de totes les aules, l'ascensor en un lloc accessible, com és el claustre, i accessos per la plaça Escola Pia. En tot això, s'aconseguirà que els usuaris de l'edifici puguin accedir de manera segura al seu interior. La col·laboració amb la Fundació implica més que la ciutat podrà recuperar almenys una part de l'edifici per a concertar visites guiades en horaris compatibles amb l'activitat educativa, que es du a terme en el seu interior. Així, es recupera un espai lligat a la història de Gandia i la família Borja, i es complementa, d'esta manera, l'oferta turística cultural i patrimonial de Gandia. Un nou producte turístic per a Gandia. Miquel Martínez, bomber del Parc de Gandia, ha estat 7 dies en Turquia formant part d'un dels equips de rescat de víctimes entre els enderrocs. Va tornar diumenge passat i esta matí hem parlat amb ell per conèixer el seu testimoni. Assegura que ha sigut una experiència dura, veient com estava tot destruït i sabent que allí hi havia persones. Formava part de l'equip de l'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències. Només arribar, va rebre l'avís per acudir al rescat d'un jove atrapat entre els enderrocs.
Tornant al campament, va vindre gent dient que anava, que se sentien a dos persones, que era un pare i una filla, que també estaven dels enderrocs, i res, van tornar a carregar el material i vam anar al lloc. Este va ser més costós perquè no tenien localitzat exactament en quin punt de la vivenda estaven, i vam anar accedint poquet a poquet i intentant fer que parlaren per posar-se en contacte amb nosaltres per localitzar exactament el punt on es trobaven. I en altre moment, tornant ja al campament, els avisaren que sentien veus en un punt concret i acudiren allí i van treballar durant 6 hores per esbrinar el punt exacte on estaven aquestes dues persones que escoltaven entre els enderrocs. Es tractava d'un pare i la seva filla que foren rescatats amb vida. 7 dies intensos, amb moments durs, en esta la seva primera experiència en un terratrèmol. En acabar la jornada era el moment en què realment era conscient del que acabava de fer, salvar vides enmig del caos i amb unes condicions meteorològiques més que adverses, amb baixes temperatures. En el Partit Popular de Gandia, el seu candidat a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, ha denunciat este matí la carta remesa pel consistori als veïns de la ciutat, en la qual informen d'una baixada del 3% en el rebut de contribució. Els populars han qualificat esta mesura d'electoralista, alhora que han afegit que l'enviament massiu d'aquestes cartes està pagat per tots. Juan Carlos Moragues ha afirmat que la informació que comunica el govern local en aquestes circulars està esbiaixada perquè diuen que baixen l'IBI un 3%, però no conten que en 2016 van pujar el rebut un 24%. És una informació sesgada perquè s'informa de la bajada d'impostos d'un 3% a tots els gandienses, però el que no se dice, i lo tengo aquí detrás, és que unos años antes, justo ese es el folleto que se está repartiendo, la subida de impuestos fue del 24%. Es decir, si en 2016 se subió un 24% y ahora se baja para 2023 un 3%, el resultado final es un incremento de impuestos para los gandienses de un 21%. El Ministeri de Transports ha aprovat el projecte per a millorar els accessos entre la Nacional 332 i la CB678, carretera de Pego, en el conegut espai de l'Hostal de Sant Jaume. El projecte aprovat servirà de base a les obres que es liciten, amb un pressupost estimat d'obra de vora 9,6 milions d'euros. Actualment, en este tram de la carretera Nacional 332, hi ha dues interseccions en forma de T, amb carrils centrals d'espera per als girs a esquerra, que permeten l'accés cap a Pego per la CB678 i a les platges de la zona. A més del trànsit existent en aquest espai, sobretot en època estival, cal considerar la proximitat de les dues interseccions, amb una separació d'al voltant 600 metres. Així mateix, han proliferat els accessos directes en tots dos marges, la qual cosa fa necessària una intervenció per a millorar la seguretat en la zona. Donada la situació existent, en este projecte es planteja l'execució d'un enllaç que unirà les dues interseccions actuals en T, així com obres per a dotar de camins de servei bidireccionals en tots dos marges. La circunvalació d'Oliva serà una realitat al setembre d'aquest any. Serà la infraestructura que completa el cercle d'actuacions importants en aquesta matèria després del primer pas donat per la liberalització de l'AP7 i la rotonda d'accés. Un vial que va servir per a deixar arrere la imatge d'embòs de trànsit en el nucli urbà en la Nacional 332 i recordar a Oliva pel temps que un conductor ha tardat en creuar-la. Així ho ha explicat en el nostre espai de l'entrevista la vicealcaldessa d'Oliva, Anna Morell, que ha detallat els avanços de la ciutat en l'àmbit d'infraestructures. Connectar Oliva amb piles, millores en la carretera a la Font d'en Carròs o eliminar punts negres en l'enllaç amb Pego, així com retirar barreres arquitectòniques, en definitiva, humanitzar la ciutat amb actuacions de millora o la creació de zones verdes, són les principals qüestions que ha abordat l'Ajuntament en esta legislatura. A aquestes i moltes més actuacions s'ha referit la vicealcaldessa, però Anna Morell ha destacat la finalització en breu d'aquest accés sud de la ciutat que diu ha sacrificat la vida de la ciutadania d'Oliva. Bueno, l'enllaç sud estarà ja al mes de setembre del 2023, d'enguany ja serà una realitat, i per fi Oliva va tindre aquesta circunvalació tan necessària per a poder extraure ja definitivament els vehicles pesats de la nostra ciutat i començar a treballar ja en aquesta humanització de la Nacional 332, perquè aquesta Nacional sempre ha sacrificat la vida de tot ciutadà d'Oliva, i jo crec que aquell que ha travessat la nostra ciutat sempre ens ha conegut
per el gran problema que teníem o el temps que tardava en creuar la Nacional. A aquestes actuacions en carreteres se sumen altres importants com l'impuls a infraestructures sanitàries. En aquests moments s'està millorant l'entorn del centre de salut de Jaume Roig i en marxa estan ja els tràmits per a la licitació del nou centre de salut de Sant Francesc amb una inversió de 4 milions d'euros. Un espai molt necessari que donarà cobertura a especialitats com a pediatria, a més de comptar amb la base del Servei d'Atenció Mèdica Urgent, el SAMU. No obstant això, falta concretar què passarà en l'actual centre sanitari. La vicealcaldessa Anna Morell ha apostat per implantar en aquest espai els serveis que ofereixen les associacions sanitàries i que s'atenga en un mateix lloc a pacients malalts d'Alzheimer, de càncer o amb Parkinson. Un dels objectius és transformar aquest centre actual per a que tinga ús en el barri de Sant Francesc. El barri de Sant Francesc continua necessitant serveis. És un barri antic, persones majors, i podia ser un lloc idoni per a incorporar teràpies complementàries, no? A dolències i a la gent gran també.